Creus que els hi és car? El raïm només es cull un cop l'any. Això de bufar i fer ampolles és pel vidre, no pel raïm. El vidre, el tap de suro, el transport, tot això fa pujar el preu. Els pagesos han de cobrar preus justos. Comprar vi català amb D.O. és una garantia. Una vinya és un pulmó verd, un tallafocs, un tresor, encara que no beguis vi. Pensa en el medi ambient, el paisatge, la pagesia. Tot això també està en una copa de vi. Cada setmana, nous trucs, perquè gaudir del vi català és molt fàcil.